jo, si us sembla, faig una exposició general de la situació i el que fem sempre en qualsevol acte nostre, després obrim un torn de paraula lliure i que hi podeu preguntar del tema que estem parlant i d'altres temes, si us sembla. Bé, el tema és la reforma de la llei de seguretat ciutadana, el tema de la criminalització de la protesta ciutadana. Us explico una miqueta com està el tema ara mateix. La llei no ha entrat encara en el Congrés dels Diputats, no ha entrat a tràmit parlamentari. Fa uns mesos, 2 o 3 mesos, hi ha una filtració des del Ministeri parlant que s'anava a modificar la llei i s'anaven a pujar les multes per la llei de seguretat ciutadana, per les manifestacions i tal, una filtració interessada. Al dia següent va eixir el ministre Jorge Fernández i dir no anem a pujar les multes, està elaborant una modificació de la llei, però no és la nostra voluntat pujar les multes i tal. Era una escenificació per a tot el que ve darrere. Era com, ells utilitzen la tàctica d'amenaçar una porra molt llarga i després recorten la porra un pam, però continuen amenaçant en la porra, i la porra és potent. Llavors, després de tot això i amb molt de temps de retard hem conegut l'avantprojecte que té en les seues mans el govern. L'avantprojecte encara no ha eixit del govern. Té que aprovar el govern l'avantprojecte i llavors ho enviarà al Congrés dels Diputats i allà se produirà primer un debat de totalitat si se presenten esmenes de totalitat. Nosaltres presentarem una esmena de totalitat al projecte de rebuig per a que li torni al govern i després presentarem el debat d'esmenes i no crec que torni al pleno perquè passarà per la comissió com a competència legislativa plena, que és el que va passar en la llei de seguretat privada, que és l'altre gran projecte de llei que ha dut el Ministeri de l'Interior al Congrés, que si no haguera sigut perquè des d'Esquerra Unida plantegem una esmena de totalitat al projecte de llei de seguretat privada, ni haguera passat per ple del Congrés. Curiós que algunes lleis aprova el govern l'avantprojecte, les envia al Congrés, si no n'hi ha esmena de totalitat, passen a la comissió legislativa en competència legislativa plena, se presenten esmenes, es debaten a la comissió, d'ahir passa al Senat i a la que te descuides t'he publicat en el butlletí oficial de l'Estat sense que el ple del Congrés l'hagi debatut. En la llei de seguretat privada, que sabeu que també ha tingut problemes i un rebombori social, se va debatir en el ple del Congrés perquè nosaltres presentarem una esmena de totalitat al·legant que era una llei que afavoria la privatització de la seguretat, una llei que anava a donar-li la qualitat d'autoritat als treballadors de la seguretat privada, una llei que anava a perjudicar també a les xicotetes empreses, una llei sobretot que anava a facilitar que els vigilants de seguretat privada pogueren patrullar determinades zones acotades, perquè la llei permet ara, la nova llei que s'aprovarà quan acaba de passar pel Senat, que en qualsevol zona pública pugui ser patrullada i vigilada pels vigilants de seguretat privada. Es donen moltes més capacitats, a més per a poder vigilar l'exterior de presons, determinar serveis. Una privatització de lo que és la seguretat, que la seguretat és un monopoli, o ha de ser un monopoli de l'administració pública, l'exercici de la seguretat. Nosaltres presentarem una esmena a la totalitat i va ser gràcies a l'esmena que es va debatir el tema en el ple del Congrés. Després el PSOE s'ha agarrat ahir i també ha fet moltes crítiques, però estem nosaltres ahir també fent la nostra. Este projecte de llei de seguretat ciutadana, que regularà tot el tema de manifestacions i de més, no exactament el tema de manifestacions perquè per això està la llei reguladora del dret de reunió, però sí tot el tema de les multes i de més, té que ser aprovada encara pel govern i després l'enviaran al Congrés dels Diputats. Però ja coneguem el text que està en marxa. Per què diu el govern que vol fer aquesta reforma de la llei? El govern ha explicat i vol explicar sobre tot això perquè s'està fent una reforma del Codi Penal, ara mateix està la reforma del Codi Penal en el Congrés dels Diputats, i en aquesta reforma diu el govern que determinades conductes i fets que eren contemplats com a falta penalment i per tant sancionables pels tribunals i que podrien condemnar, ara es lleven del Codi Penal i que si no se fa una llei contemplant-les com a falta administrativa, que passarien a ser conductes que no serien sancionables per cap text legal. Això és una falsetat, perquè el que està fent el govern en la reforma del Codi Penal que està duent és endurir encara molt més el
càstig que es fa a moltíssimes conductes. És un codi penal que nosaltres diguem que és un codi classista, absolutament classista. És un codi que introdueix, a més, la cadena perpètua, que és la cosa de la presó permanent revisable que s'ha inventat el senyor Gallardón, que no és més que la cadena perpètua, i és un codi que encara aprofundirà més en el que patim en aquest país, en Espanya, i és que la gent més humil és la que sobre la que recau amb tota la força el càstig del Codi Penal. I la gent més poderosa és la que més fàcilment es deslliura dels càstigs penals. De fet, és molt curiós que en Espanya, quan un jutge intenta posar en la presó a un banquer, qui acaba finalment perseguit per la justícia és el jutge i no el banquer que s'enix de baix. Això no és la primera vegada que passa i, de fet, n'hi ha molt pocs delinqüents de guant blanc que estiguen empresonats. I quan uno mira la legislació penitenciària espanyola se n'adona que la immensa majoria és gent molt humil, de classe molt humil, treballador, de classe treballadora, i que de les classes altes n'hi ha molt poqueta gent empresonada. El Codi Penal abunda en aquesta reforma i no va a despenalitzar determinades conductes. El que sí que vol el govern és penalitzar altres conductes, però no que siguin penalitzables davant d'un tribunal, sinó que puguen ser objecte de càstig per l'administració. Quina és la diferència? Quin és el problema que s'està trobant el govern? Us ho explico molt ràpidament. Moltes vegades en les manifestacions que es fan, la policia acusa a una persona que l'ha insultat o resistència a l'autoritat, d'una conducta de qualsevol qüestió. Aquesta conducta, que ara és punible, se pot fer objecte de càstig perquè ho diu el Codi Penal, ha de ser demostrada davant d'un jutge. I la immensa majoria de vegades, quan s'arriba el tema davant del jutge, i arriba els policies, el policia o els dos policies, davant a la persona que han acusat, i cal testimoniar i dir les coses davant del jutge, el policia no identifica la persona, no se'n recorda, no pot assegurar què tal, o la persona acusada pot dur testimonis de que no era així, de que no estava allí, o que el que se va dir era una altra cosa. És a dir, en la immensa majoria de casos que n'hi ha ara mateix, quan una acusació de la policia a la gent en manifestacions i tal arriba als tribunals, acaba sent desestimat. L'altre dia, fa 3 setmanes, s'havia acusat a Mauri, el secretari general de la Intersindical, d'ofenses a l'autoritat al final d'una manifestació i tal. Quan arribàrem allà al jutge, que era un fum de gent allà a la porta de la Ciutat de la Justícia de València, el policia digué que no podia identificar, no sabia si era eixa la persona, total, que en aquest moment se va desestimar. Clar, per evitar que això acabi així, el govern el que vol és transformar aquest procediment judicial que té unes garanties en les quals tu vas en un advocat, se té que demostrar fefaentment que s'ha produït la conducta que és sancionable per llei, el que vol és transformar-lo en un procediment administratiu. Entonces, tot això ja no serà objecte d'un juí, sinó que serà objecte d'un procediment administratiu regulat per la llei de procediment administratiu, en la qual la presumpció de veritat de lo que un policia posa en un informe és total i absoluta, i front a la qual la indefensió, quan eres l'acusat, és molt més gran. I aquest és el gran objectiu que tenen, que al final, si el policia diu que fulanito de tal dia, tal hora me va dir no sé quina cosa o es va negar a apartar-se quan li vas dir que s'apartara, doncs això, en lloc d'anar davant d'un jutge, el delegat del govern te posa una multa de lo que siga i tu ja pots recórrer i tal, però com el policia ja ha fet l'informe i diu que tu eres culpable, doncs vamos, a menys que tu presentes una prova molt important de que aquest dia estaves amb 7 persones en no sé quin altre poble i és impossible, doncs la interpretació de lo que pot passar en un moment molt concret, en el qual si o t'espente o no t'espente és molt opinable, doncs queda ferm i per tant al final la multa te cau. És a dir, no te podran empresonar, no te podran fer altres càstigs, però sí que te caurà una multa. S'ha fet molt d'èmfasi en que aquesta llei contempla unes multes molt elevades per a determinades conductes, no sé quants milions, fins a 300.000 euros i tal. Però el problema que hi ha amb aquest projecte de llei no és tant les multes
molt altes, com totes les conductes que es preveuen que se poden multar amb les multes més baixes. Les multes més lleus, que seran fins a 1.000 euros, per qualsevol coseta, perquè després vos ho explique, hi ha un fum de coses que poden ser multades fins a 1.000 euros. Te pots trobar en què vas a una manifestació, t'identifiquen, i després la manifestació no estava convocada en temps i forma, o el que sigui, i te cau la multa per participació en una manifestació perquè no estava convocada, no estava anunciada o el que sigui. I te posa la delegació del govern, la subdelegació del govern de Castelló, 500 euros de multa. Tu recorres i dius que no ho sabies, que no has fet cap tal, que no sé què, però t'ha caigut la multa. A més, te poden fer el favor i dir que mira, en lloc de 600 euros, ara te posen 300 euros. T'han fet el favor, no te pots queixar, però aquí t'han caigut 300 euros per anar un dia a una manifestació que no se va produir cap altercat, cap problema, cap història estranya, però te cauen els 300 euros. I tu ho recordes després, davant el Ministeri, en recurs d'alçada, el Ministeri com en policia diu que efectivament tal, i això és una conducta que la nova llei vindrà sancionable, doncs els 300 euros te'ls menges. I si no estàs d'acord, pots anar als tribunals, al final de tot, pots anar en un contenciós administratiu, però en un contenciós administratiu. No és un procediment penal en el qual tu tens totes les garanties de la llei, perquè és un procediment molt més taxat per la legislació espanyola, sinó que vas a un procediment contenciós administratiu en el qual se va entrar no en el fons de la qüestió, no si en el policia aquell dia tu li vas dir o tal, sinó si tot el procediment s'ha fet bé. I a més, prèviament, per anar al contenciós administratiu hauràs de pagar la taxa corresponent i tota la despesa que va darrere. Al final, en tot això, què es vol? Assustar a la gent, amedrentar-la. Que la gent no vagi a una manifestació i que no es menege i que estiga sense protestar i sense res. Per què fan això, en última instància? Per què ho fan ara? Ho fan per dues qüestions. Tot el que has comentat polític i econòmic i demés. Avui hi ha una notícia del Fons Monetari Internacional que situa molt bé quin és el futur que tenim per davant, i és que el propi Fons Monetari Internacional diu que, malgrat el creixement econòmic i no sé què que diu el govern, que és un creixement de puça, l'atur en Espanya continuarà altíssim durant molts anys, mentre no hi ha un creixement de no sé quants %. És a dir, el futur que tenim els espanyolets davant de nosaltres durant molts anys, no per a 2 o 3 anys, sinó durant molts anys, és un nivell d'atur desmesurat, per damunt del 20%. Molts estudis i moltes prospeccions de futur de moltes entitats econòmiques parlen que abans de l'any 2020 serà molt complicat que l'atur en Espanya baixi per davall del 20%. Això fa un escenari molt complicat, socioeconòmicament, socialment fa un escenari molt complicat. Però durant els 35 anys de democràcia, les mobilitzacions socials que n'hi ha hagut a Espanya, la protesta social ha estat sobretot dirigida i organitzada pels sindicats, per les organitzacions potents, en les quals hi havia una interlocució. Però a partir d'un moment determinat, del fenomen del 15M, el 15M de 2011, es va produir un fenomen en Espanya que la classe, l'establishment del Partit Popular i del Partit Socialista es va trencar els esquemes. I és com milers i milers de persones podien eixir al carrer sense que els convocara un dels sindicats majoritaris, una de les forces polítiques majoritàries o una de les entitats representatives o l'Església Catòlica, que també fa les seves manifestacions. Llavors, se va veure que la població espanyola en un moment determinat pot respondre a la convocatòria no d'una entitat determinada, no d'una entitat responsable davant la llei. Les multes estes per convocar manifestacions i després produir algarades i tal, que condemnen a una multa de 50 milions de pessetes de 300.000 euros al convocant, existien en la llei anterior i en esta no canvia. Això no s'ha aplicat mai, perquè no ha sigut necessari. Però a partir de que el 15M fa que milers de persones isqueren al carrer
pràcticament en una convocatòria quasi espontània, mobilitzada per les xarxes socials i demés. I després que això s'ha reproduït sistemàticament en convocatòries de rodeig al Congrés, en convocatòries multitudinàries i múltiples en molts llocs, en molts pobles, de forma que en qualsevol poble, espai, ciutat se pot convocar en un moment determinat, això li entra molta por al poder establert. Vull dir, el Partit Popular i el Partit Socialista, que són el poder establert sobretot i que són els que estan compromesos en perpetuar aquest sistema, i això ho vam posar patent en la modificació de la Constitució, de l'article 135, en el qual pactaren en un mes d'agost ràpidament modificar una de les qüestions més fonamentals de la Constitució, que és posar per davant de qualsevol altra obligació de l'Estat el pagament del deute, el pagament als acreedors de l'Estat del deute públic, per damunt dels salaris o per damunt d'altres qüestions.